En tots aquests anys he posat atenció en les intencions del govern català per promocionar els diferents dialectes o maneres de dir. I què he vist que han fet? Res de res. Alguns ridículs i escafits programes de televisió per tapar l'expedient, on apareixen persones de certa edat allà assegudes al banc de la plaça que els hi fan dir 4 frases fetes com si fossin animalons de fira, jijiji, jajaja, bla bla bla, i res. I això ja fa anys que no en fan. Ja fa anys que no en fan, Mireu, us faré un petit apunt molt proper en el temps i de la mà d'un programa de TV3 molt popular i estimat, El Foraster. El mes de febrer passat, El Foraster va anar a Begur. En aquell episodi, en un dels moments, coneixem en Llorenç, l'últim pescador que té la barca a la platja de Saturna. En Llorenç, mentre s'explica, va fer servir 2 vegades la paraula aigua, que ja ens han fet desaparèixer del mapa també, i en menys d'un minut, 5 cops la paraula platja. Platja, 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 platja. Cap atenció per part del programa. Cap picada d'ullet ni cap comentari del mot dialectal per part del presentador. Un cop a l'escenari, que fan allò, aquella mica de comentar la jugada, cap empatia lingüística per l'única paraula vernacular que situava en Llorenç a una platja de Begur i no una de la Barceloneta. Com pot ser això? Podeu veure que si rasquem una mica amb la capa de simpatia i la cordialitat que ens fan fer babarulles amb això, de seguida apareix la màquina d'esborrar la nostra parla, funcionant a tota hora i a tot arreu. De totes maneres, potser ja ens ho mereixem, això que ens fan, Perquè el següent programa del Foraster, el Visita al poble de Beca, les primeres persones que van trobar, que van ser 3 nenes, de seguida li van dir que els forasters sempre deien malament el nom del poble, que és Arbeca i no Arbeca. Després d'això, el presentador va parar molta atenció en com deia el nom del poble per fer-ho correctament. A nosaltres, com a poble, sense cap mena de dubte, ens falta l'actitud combativa i alliçonadora d'aquelles 3 nenes. Aquí ningú diu res, no diem res. Jo ho dic, gràcies per escoltar-me, però ningú diu res. Aquelles 3 nanes van saltar, escolta, que ho dieu malament. Això es diu així. Aquí es diu així. No es diu... Bé, ja m'enteneu, no? Però calma. No tot està perdut. Si una paraula fa gràcia als de la capital, d'aquesta se n'en recorden. Ens miren amb condescendència i amb ferma voluntat respecten l'estribot dels vilatans amb tal lexema. Fins i tot es corregeixen entre ells, Àngela Maria. Si no, què en dieu dels brunyols? Són bunyols en general. Però si són de l'Empordà, home, aquests són brunyols, per favor. Aquesta, si no la coneixes, és un catalanet important. Què hi voleu fer? Estem en mans d'aquestes eminències. I els mitjans de comunicació locals o de la contrada tampoc m'ho han dit. No fos que el corrector ortogràfic els piqués el fustó. I a les escoles, res de res, cap iniciativa sobre el tema. Però no us penseu que som els únics que patim aquesta neteja de la parla. Anys enrere, per casuals motius lingüístics, vaig entrar en contacte amb la CEA, Sociedad para el Estudio Andaluz, una associació que lluita contra l'eliminació de la forma de la parla andalusa per part del castellà normatiu. D'entrada pot fer certa gràcia, però en tenir una llarga conversa amb en Juan Porras, antropòleg social i professor de la Universitat Pablo Lavides de Sevilla, vaig poder comprovar que patien la mateixa pressió lingüística sobre el seu parlar andalús per part del castellà normatiu que nosaltres per part del català normatiu. Podeu buscar la seva web a internet. Aquí us parla un cambrer d'ofici interessat en la parla vernacla que fan desaparèixer de la nostra quotidianitat. Aquesta associació andalusa està formada per antropòlegs, professors, filòlegs i lingüistes que lluiten en l'intent de preservar la parla andalusa de la mortal influència del castellà normatiu. En Juan em va enviar els seus primers llibrets amb l'ortografia que han establert tota aquesta gent, aquests estudiosos, per escriure'l en andalús. Aquí està. Ells
promouen activitats, concursos literaris, retolació de negocis i promocionen estudis, propostes ortogràfiques i un diccionari andalús. Nosaltres estem a anys llum, però per darrere. Nosaltres fa anys que tenim els diccionaris que refermen la nostra manera de parlar, però en aquest país es treballa per fer-los caure a l'oblit. Sobre la resta d'activitats per promoure la nostra parla identitària, sobretot amb la participació de persones enteses en la matèria, són a missió impossible en el país dels més papistes que el Papa.